Quan fa que no escrius postals de Nadal? Doncs aquest any en especial reparteix caliu nadalenc amb aquestes postals creades reutilitzant brics de Gent Nostra. Les pots enviar o fer servir d'etiquetes pels regals. És un detall que enviarà paraules de força per seguir tirant endavant a la teva gent, igual que quan tries productes de Gent Nostra perquè al ser de proximitat doncs fomenten la sostenibilitat i la continuïtat de les famílies ramaderes d'aquí. I és que ara més que mai triem a prop. Vinga, comencem amb el tutorial.